Bon dia a tothom i benvinguts. Moltes gràcies, Jorge. I en primer lloc voldria agrair-los a tot l'equip de Creamat, que està per aquí repartit, haver-me deixat participar amb vosaltres en aquesta jornada i felicitar-los per aquesta recollida, per l'encert, per la idea de recollir tots aquests materials de matemàtiques tan diversos, tanta quantitat i a més classificar-los, perquè tots sabeu que un dels problemes que tenim al professorat és saber, hi ha molta cosa a la xarxa, moltíssima, però també el problema és saber què és el que podem fer servir en un moment, i tampoc és qüestió d'estar-nos una setmana buscant i al final quan trobes l'última cosa ja no te'n recordes de la primera que has trobat. Per tant, i felicitats per l'èxit de la jornada. Bé, us explicaré una miqueta les unitats que jo he fet per treballar el bloc de relacions i canvi. En primer lloc us explicaria una mica en què m'he basat i no us ho tornaré a explicar perquè tots anem una miqueta allà mateix, però he utilitzat materials del projecte Descartes. Com molt bé ha explicat el nostre company en Miquel, un dels projectes del Descartes és els materials d'edat i d'altre també materials que abarquen tot el currículum de l'ESO, del batxillerat i alguna cosa fins i tot de la bàsica també. Llavors, l'avantatge d'aquests materials és que són molt manipulables, que són molt adaptables, que els professors podem agafar trossets d'aquí, trossets d'allà i, com aquell qui diu, fer els nostres apunts, que és una miqueta el que jo he intentat fer. Tots, estic segura, tots feu com la majoria de professores de matemàtiques, no hi ha cap llibre que ens agradi, agafem problemes d'aquí, problemes d'allà, doncs el Descartes em permet això, fer agafar una escena d'aquí, una altra d'allà, i explico que el meu enunciat i afegeixo problemes i afegeixo preguntes, i d'aquesta manera doncs tenim els nostres apunts, diguem-ne apunts digitals. Llavors, bé, jo he fet una selecció de tot el material que hi ha que treballa l'àlgebra i les funcions, però de manera molt intuïtiva. O sigui, jo d'entrada vaig pensar, bé, alumnes de primer d'ESO, alumnes que ens arriben amb molta diversitat, alumnes que potser han treballat una miqueta l'àlgebra, o potser no, o funcions, o alguna interpretació, o potser no. Llavors vaig pensar que l'ideal seria començar, doncs, no de zero, perquè no es comença mai de zero, però sí més o menys. I a mica a mica, depenent una mica del nivell dels alumnes, doncs, que vagin progressant. També us diré que per mi la metodologia, el que penso que va molt bé de treballar quan treballem amb aquestes eines, és que l'alumne no treballi sol, que l'alumne treballi en parella. Trobo que és ideal agrupar-los de dos en dos i inicialment, per introduir els temes, més aviat parelles homogènies, o sigui, que els dos alumnes més o menys tirin igual, segueixin igual, per ajudar-se. Quan treballem a l'aula d'informàtica, quan treballarem amb els ordinadors l'1 per 1, el professor no dona l'abast, el professor té molts alumnes i si tothom hagués d'estar preguntant què faig i què deixo de fer, no pot. Llavors, el fet de treballar en parelles, a part que fomentes una miqueta la col·laboració entre ells, també fa que el professor ja s'ho pot mirar més des d'una part de guia, d'orientador, de supervisor, i només per casos concrets donar alguna ajuda o alguna orientació. Això seria una miqueta a l'hora de començar, però també ens trobem que hi ha alumnes que de seguida acaben, hi ha alumnes que els costa una miqueta més, doncs per aquests alumnes que van més avançats i que a vegades sí que s'ho han après molt bé, però no saps fins a quin punt han consolidat els coneixements, també el que va molt bé és que quan ells han acabat puguin ajuntar-se amb algun alumne que no segueix tant, que li costa, que té més dificultats i que pugui ensenyar-li una mica com ha de fer les activitats, perquè s'aprèn moltíssim ensenyant també. Llavors aquesta és una miqueta la idea i la metodologia que jo penso que va molt bé per treballar. Bé, llavors us explico. A veure, com he distribuït les unitats. Havia de fer 10 unitats, àlgebra, funcions, no tenia massa per triar, 5 unitats d'àlgebra i 5 unitats de funcions. L'àlgebra, fins on he arribat, m'he aturat, la majoria de les activitats m'he aturat, però he deixat la porta bastant oberta.
Per el mateix que us estava dient, perquè mai sabem en quin nivell ens venen els alumnes. Perquè depèn del grup tirarem més, depèn del grup tirarem menys. No he volgut classificar, no he volgut separar les unitats de reforç, d'ampliació, de consolidació. He posat activitats per ordre més o menys i que doncs, l'alumne doncs, que és molt ràpid i que aprèn ràpidament les podrà fer totes i l'alumne que no aprèn ràpidament potser no les farà totes, però si en fa dues i aquelles dues les ha ben après i les ha considerat, jo penso que ja és suficient. Llavors, àlgebra, aquí treballant, es comença per escenes, per activitats una mica intuïtives, una mica de treballar amb els números, de mirar, de generalitzar, a partir de la generalització començar a posar lletres, partint de les fórmules de les àrees, d'alguna cosa de geometria que ells ja coneixen, dir que al costat val X, quina fórmula té, com busques l'àrea, com busques el perímetre, i a mica en mica, sense donar-se en compte, anar buscant una miqueta el llenguatge algebraic. A partir del llenguatge algebraic, doncs bé, com sumes un més un, com sumes una lletra més una lletra. Les activitats, la idea és una miqueta aquesta. Fins a arribar al final a fer equacions, però equacions senzillíssimes, equacions, res, sense fraccions ni res de tot això. Per què? Perquè si tenim un curs, tenim uns alumnats que ens permeten seguir, ja podem seguir, ja trobarem més material. La idea una miqueta és aquesta. Llavors ara us mostraré algun exemple. A veure, la primera unitat que us estava explicant, que és una miqueta només perquè l'alumne comenci a veure la necessitat de posar lletres i de substituir els nombres per lletres. Aquesta és molt senzilla, és un rectangle, hi ha franges vermelles i blaves. Aquí a la dreta hi ha una taula i els està demanant a l'alumne que quan la N, que la N és aquest d'aquí, veieu que es pot anar bellugant, ell conti les franges que hi ha vermelles i les franges que hi ha blaves. Llavors, fixeu-vos que, i això ho he fet expressament, que hi ha molta lletra, veieu que hi ha molta lletra? Bé, quan comencen els alumnes i venen a la classe el primer dia, què fan? Doncs venen aquí i comencen, clac, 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 clac i, això, i ja està, de seguida. Què he de fer? Val? Ensenyem matemàtiques, sí, però si el nen no sap llegir i no sap comprendre el que llegeix no ens serveix de res. Per tant, primera feina, mira a la dreta, hi ha lletres, estan posades perquè les llegeixis, intenta comprendre el que llegeixes, que això a vegades és molt difícil, i, bueno, i després és quan començarem a fer la regularitat i veurem la necessitat d'una fórmula. Hi ha unes fitxes de treball que hi he posat exactament més o menys el mateix, les mateixes taules, perquè l'alumne vagi fent. Que jo considero que és importantíssim que l'alumne no treballi només amb l'ordinador. L'alumne ha d'escriure, és important que escrigui. Mentre escriu, reflexiona i pensa. Hi ha les preguntes per guiar una miqueta cap on volem nosaltres que vagi el nostre alumne, però ell ha d'escriure. Pot fer-ho amb la fitxa de treball, pot fer-ho a la llibreta on sigui, però que escrigui. Val? Llavors, bueno, una altra unitat d'aquestes, aquí també hi ha, és una màquina, aquí s'hi pot posar el nombre que vols, introdueixes un nombre, val? I llavors clicant aquí el nombre entra i els hi surt transformat. Llavors se'ls hi dona possibilitats de nombres, no sé si aquí el que no es veu tot, hi ha diferents nombres i ells han d'anar posant per donar-se en compte, en aquest per exemple el que fa és el doble, per donar-se en compte que fa el doble, i llavors la següent pregunta és si en vez de posar un nombre i posem una X, què sortirà? I així és a mica l'alumne sense donar-se en compte va intentant, va buscant ja, va trobant fórmules d'àlgebra. Veig que no carrega, Però ves aquí el teu això? Aquí? No, aquí, el prefi. Sí, bueno, no, jo el que volia mirar és, per exemple, operacions senzilles. No crec que busquem una taula que està allà oberta. Vale. La taula de crema. Bueno, alguna cosa us ensenyarem, La taula la tenim al nucli. Sí, busca aquí. Sí, aquí sí. Busca aquí si trobes operacions senzilles. Baixa cap a baix. Llenguatge algebraic, expressions algebraiques, cercant fórmules. Aquest ho era una mica, no bueno, és ben bé, però és igual. Com podeu saber si funciona ràpidament. Sí, va. Bé, aquesta seria una altra unitat. Un cop ja l'alumne ha començat a buscar i ha començat a buscar regularitats i a trobar, substituir nombres per lletres, aquesta partint de
fórmules que ells coneixen, per exemple, un quadrat, si al costat li diem X, quin és el perímetre i quina és l'àrea. L'alumne ho ha de pensar, ho ha d'escriure i després aquí té la solució. Llavors pot comprovar. Surt un quadrat, un rectangle, figures molt senzilles. A veure, la idea és que començar de molt senzill. Començar de molt senzill a poc anar ampliant i anar fent una miqueta més. Llavors, no us les puc anar ensenyant totes, a més ara ja ens hem despistat una miqueta, però arribem fent equacions, que això sí que és una unitat que us la voldria ensenyar si la trobem. Seria... És la d'equacions... què és una equació? Què és una equació? Aquesta. Aquesta hi ha una escena... Ho passo ràpid, en principi què és definir-los i el que és una equació, però hi ha una escena que jo la trobo particularment interessant i més us ho diré, perquè jo la primera vegada que la vaig fer amb els alumnes, aquesta està una mica canviada i l'he posat molt i molt senzilla. Jo la vaig fer aquesta amb alumnes de segon d'ESO i l'equació eren més complicades i em va donar la sensació que estava perdent el temps, i us diré per què. S'explica el que és una solució, s'explica que perquè un nombre sigui solució s'ha de substituir a l'equació i ha de donar igual als dos costats i clar, què passa? Que els alumnes tenen el càlcul, les operacions combinades és com una mena de creu, no sé si us passa a vosaltres, però sobretot a segon d'ESO, per exemple, quan comences amb els negatius, bé, quan han entès com han de sumar i han de restar, quan els hi poses el producte no ens en sortim. Clar, aquí què va passar? Aquí va passar que al principi doncs, bueno, no els hi sortia res bé. És una escena que a més és autoavaluació, o sigui, l'alumne, per exemple, aquí en aquest cas, hi ha han de dir si aquest nombre és solució. En el seu quadern, a la seva llibreta, han de substituir la X per 3 i fer comptes. Llavors, amb això què aconsegueixes? Aconsegueixes una mica les prioritats, les operacions. Llavors, ells quan tenen, ho han fet i els hi dones, si és que sí o és que no, cliquen. Ara no ho sé, ni ho he fet. Doncs mira, ho hem fet bé. Surt correcte. Ja en fem-ne una altra perquè, no sé, hi posarem aquí. Què me donen el 9? Ara li diré que no. Comprovo i ara em surt que no. I va comptant, veieu aquí, compta els que fan bé, els que van malament i la nota que els hi surt. Llavors, als alumnes els hi costa moltíssim això. Però jo estava tipa de fer operacions combinades, estava tipa de fer proves, miniproves i tot el que vulgueu perquè prenguessin una mica. Quan vam acabar de fer aquest exercici, els alumnes sabien fer operacions combinades. Vull dir que és una miqueta més lent i d'això, però va ser molt... Jo penso que va ser molt interessant per ells perquè va arribar un moment que ja van veure... Van fer el canvi, com si diguéssim, no? D'acord, ara això vol dir que és producte, per tant, aquí la norma dels signes, això vol dir que estic sumant, per tant, tenen el mateix signe o no el signe. Això que sembla que els hi matxaquem molt i que matxaques i fem exercicis, doncs no. És ell que se n'ha donat compte, és l'alumne que se n'ha donat compte d'això. Jo aquesta escena, de veritat que, jo vaig trobar que m'havia anat molt i molt bé. Després hi ha una altra unitat, l'última, que és d'equacions, s'explica com es resolen equacions, però molt senzilles, passar els números a un costat, les lletres a l'altre, simplement aïllar i ja està, res més, equacions molt i molt senzilles. I hi ha una altra escena com aquesta, en què se'ls proposen equacions, han de triar el nivell de dificultat, les resolen i els hi va responent si ho han fet bé o malament, i en el cas en què estiguin mal fetes els hi posa com es havien de fer. Això seria la part de l'àlgebra. Com anem? Minuts? De funcions us explicaré poquet, però bueno, ja sabeu on està posat i ho podeu mirar. De funcions què he fet? He fet 5 unitats. La primera unitat he fet una miqueta coordenades cartesianes. Els alumnes en principi en saben una miqueta, però no gaire. Per introduir el tema, què fem? El joc dels vaixells, la situació dels alumnes a la classe, anem al cinema, a les butaques, la posició. Llavors, a partir d'aquí, els eixos de coordenades, els nombres reals, i una mica de situació. Aquesta unitat us la voldria ensenyar, crec que deu ser aquesta.
perquè són quatre fulls. El primer és ben bé bàsic per aprendre els alumnes a situar els punts, a mirar les coordenades. Se'ls parla d'abscisa i d'ordenada. Això tampoc no us ho he comentat abans, i sobretot amb les funcions. Hi ha una miqueta de vocabulari. Ja poso una mica de vocabulari matemàtic. Amb la intenció de que els hi comenci a quedar. Sí que parlem d'abscises, sí que parlem de coordenades, i quan parlarem de les funcions, variable dependent, variable independent, però sense... sense sortir de que la idea és de que l'alumne comprengui la necessitat de la funció i la interpretació i el que significa una gràfica. No dedicar tots els esforços a que se sàpiga els noms, però es van introduint. I fins i tot amb algunes de les fulles de treball, al final de la fulla se'ls demana les definicions, que les tornin a buscar i que les escriguin. Bé, doncs aquesta comença per aquí. La segona fulla, ho passo ràpid, la segona fulla ja parla de simetries, per tant és allò que jo us comentava, que estan per ordre, que estan per ordre, però que els alumnes no tenen per què fer-les totes, depèn de l'alumne, de la diversitat, en poden fer unes i van seguint. Per tant, jo penso que aquesta de simetries, per exemple, no té per què fer-la doncs, tothom. Punts alineats, totes aquestes ja són una miqueta més d'ampliació. També hi ha una miqueta de GeoGebra. Aquí hi ha uns punts ja donats en forma de taula perquè l'alumne ja comenci a... d'aquí passarem els gràfics. Per tant, hi ha una taula amb tot de punts i llavors l'alumne els ha de dibuixar. En el full de treball ja té un quadriculat perquè faci els eixos i marqui els punts, perquè també penso que és molt interessant que l'alumne sàpiga en un paper dibuixar-los, no simplement aquí a l'ordinador. I llavors... aquí hi ha simplement el quadriculat, quan l'alumne ha representat els fulls, clica aquí i li surten i pot comprovar quins són els que ha fet bé i els que ha fet malament. Després, com a aplicació de les coordenades, hi ha dues unitats, aquestes de coordenades geogràfiques, explicant la longitud, la latitud. Hi ha algun enllaç, aquí hi ha enllaços que els explica una miqueta més d'informació de les coordenades geogràfiques. Hi ha una projecció cilíndrica perquè vegin els alumnes com també es pot donar una situació de coordenades. I després se'ls dona aquí unes quantes coordenades que les han de localitzar. I també han de donar les coordenades de la seva ciutat i el professor pot afegir-hi el que vulgui. Està bé que ho facin amb el Google, amb el Google Earth, però també està bé que agafin un atlas i que ho mirin a l'atlas també. Jo penso que és una activitat que s'ha de fer en els dos llocs, el Google i l'atlas. No sempre els hi lliga gaire ben bé els números, però està bé que tinguin diferents recursos. I per últim, una que a més lligaria, és el començament, és la iniciació, lligaria amb el GeoGebra que ens ha explicat el nostre company en Pep. Què és el següent? El meu és més modest, però és el començament. Aquí hi ha, és d'una guia turística d'un plano del centre de Tarragona, perquè els alumnes vegin que també necessitem coordenades per situar-nos en un mapa. Aquí hi ha els números, les lletres. Es proposa que els alumnes portin planos, mapes de la seva ciutat, de la seva comarca, i que busquin situacions, que busquin el seu carrer, a casa seva, a l'institut. I llavors aquí el que hi ha és, en el GeoGebra, a veure si us ho sabré explicar una mica, hi ha un plano, un trosset del plano de Barcelona. Se'ls demana les coordenades, però d'aquestes coordenades que es posen aquí, ja em si me tira avall. Veieu, hi ha les vertical, horitzontal, i llavors la meva idea era la següent, que els alumnes, em costa de fer-ho, que els alumnes facin les línies, facin el quadriculat. Com el poden fer? El poden fer molt senzill, amb una recta, aquí se'ls diu utilitza aquesta eina, vull dir, simplement, val? Què passa? Que costa una mica, que costa una mica de fer-la, vull dir, jo ara ja estic nerviosa i tot i no m'acaba de sortir, però bé, és igual, m'ha sortit malament, però hi ha una altra... Hi ha una altra eina, que és la de construir paral·leles i perpendiculars. Si el professor té un grup d'alumnes que li sembla que bé, que està bé de fer-ho i tal, doncs bé, se'ls ensenya a utilitzar una miqueta més de coses del GeoGebra. I poden fer tota la quadriculada. I després una de les preguntes és la següent.
Veieu un trosset, hi ha un trosset de diagonal, eh? Hi ha un trosset. Pues, un cop ho tenen tot quadriculat, pues la pregunta els hi diu, per quins punts passes en coordenades enteres? Per tant, ells han hagut de fer tota la quadriculació i tal. I d'aquí podríem ampliar i enllaçar amb la del GeoGebra de tot Barcelona, amb els eixos que estàvem... Va? Bé, com anem? Puc fer una altra cosa? Sí. A veure, una de funcions que és la introducció a les funcions. Va? Abans d'aquesta, abans de la introducció a les funcions, n'hi ha una que és ben bé simplement passar d'una taula a un gràfic i d'un gràfic a una taula. Per passar d'una taula a un gràfic es comença amb dos problemes. Un és, anem a comprar bolígraf, que valen, per exemple, 1,20 € cada bolígraf, i fer una taula d'un bolígraf, dos bolígrafs, tres bolígrafs, i fer els puntets. I el problema següent és, anem a comprar tomates o taronges, ara no me n'en recordo, i que valen 1,20 € el quilo. I que vegin que podem comprar mig quilo, un quart de quilo, però no podíem comprar mig bolígraf. Totes aquestes reflexions, encara que està una mica guiat, aquesta és la nostra feina. O sigui, és, si veiem que s'han passat massa ràpid l'escena o que no acaben de respondre massa bé, doncs tornem, incidim, fixa't que et demanaven. Una miqueta és això, perquè se'n vagin donant una mica de compte. Aquesta escena que jo ara he començat és ja una miqueta ja parlar de funcions, ja parlar de variables dependents, independents. Hi ha uns gràfics ja fets, aquest és del nivell de l'aigua d'un riu, que comencen a veure què vol dir que creix, que decreix, es posen aquestes paraules i en el full de treball se'ls demana que expliquin què és. Aquí n'hi ha una altra d'una cigonya i l'última, aquesta jo la trobo molt graciosa i ho veieu que hi ha molta, molta lletra. Val? Bé, aquí és el problema és el següent. És un alumne que té 15 euros, que el primer dia se'n gasta 5, que el segon dia es compra un còmic, que l'altre dia la mare li dona, que l'àvia, que fa feina al graig, i aquí hi ha la situació. I és curiós perquè, és clar, se'ls diu que aquesta escena representa. Aquesta escena es pot manipular, veieu? Jo puc canviar. Bé, els nens, lògicament, no ho han llegit. I ells es posen a bellugar-ho, ho belluguen, i se'n donen compte, quan la tenen feta, si l'aconsegueixen tenir feta, que és la que hi havia posada. Però, clar, aquí diu que això ho representa i ells no s'ho havien llegit prou bé. Bé, se'ls pregunta quan creix, quan decreix, després hi ha un altre problema, que és aquest llarg d'aquí, el 3.4, que aquest els hi diu una altra situació diferent, que són la que ells sí que han de fer. En el full de treball o en la seva llibreta han de fer els eixos i han de dibuixar-ho també, han de dibuixar les dues coses, d'acord? Aquest és el segon. I el tercer exercici, que és el que, bé, que és molt curiós, i és que ara diu, ara explica tu un alumne que li donen diners, els que sigui, i al llarg dels 9 dies a veure què fa. Clar, què costa? Primer fer l'enunciat. Però clar, és que si a mi no m'escriu l'enunciat, jo no sé si la gràfica està bé. Per tant, la seva primera feina és fer l'enunciat. També els he dit fer per parelles, perquè s'entenguin una mica amb els diners entre l'un i l'altre. I us explicaré una cosa molt curiosa que me va passar aquest any i que encara no... O sigui, l'últim dia tots varen quedar a zero. Tots. Tots es varen quedar sense ni un euro. No sé, devien tenir el pressupost perquè els 9 dies hi havien de deixar. I aquests que poden ells manipular i així doncs són bastant interessants. I aquí ja hi ha una altra, que veieu els puntets que ja estan posats a baix, que són ells que l'han de pujar, on sigui, és la temperatura de pacients, i aquí el que hi ha és ja dos taules. Per què? Perquè la idea és que en el quadern les dibuixin totes dues en els mateixos eixos, amb dos colors diferents i comencin a comparar les taules. I l'última activitat... Com tenim? L'última? Sí. L'última de veritat, sí. A veure, l'última és taula... És la de l'Excel. El full de càlcul, mira, és aquesta. D'acord? Hi ha moltes unitats elaborades per treballar a full de càlcul amb els alumnes i que estan molt bé i molt interessants. Jo aquí segueixo amb la mateixa línia. Una petita pinzellada que volem més, després tenim molts altres recursos. Aquí simplement és aplicar tot el que han estat fent amb aquestes escenes amb un full de càlcul. Només els ensenyo a posar les dades en taula
i fer la gràfica, i prou. I després molt obert amb el sentit de si n'has après, si ho veus que és senzill, canvia els colors o no els canvis, una miqueta això. Se'ls ensenya a introduir les dades. S'agafa un problema de la unitat anterior, introdueixen les dades, se'ls ensenya, es guia molt poquet, i se'ls posa aquí un dibuix, que és el que a ells els hi ha de sortir. Se'ls explica una miqueta, però aquí una mica és espavila't, mira com poses el títol, canvia, el professor els ajudem, i després una activitat oberta que després es podria treballar, doncs, hi he vist una presentació d'unes monedes que he pensat que lligava amb aquest també, i és el canvi de monedes, o sigui, per treballar-ho en el full de càlcul i per comparar gràfics, se'ls dona una adreça perquè busquin el canvi d'euros i dòlars. I aquí se'ls ensenya, això està fet, em penso que ja hi ha la data, bueno, això era pel maig, val? I ja, aquí hi ha l'euro amb el dòlar i amb la lliure. Però jo suposo que si l'any que ve ho fem, la cosa serà diferent, i per tant també dona molt per parlar amb els alumnes i per veure com tenim. Aquí també penso que l'altra feina que també estaria molt bé és que els alumnes facin un document Word i enganxin la imatge i facin la seva introducció. Dona peu per treballar diferents tipus de monedes, dona peu per treballar amb socials, és obert. Com també me n'hem descuidat de dir-vos, quan us explicava allò de les coordenades, que jo també trobava molt interessant poder treballar allò de les projeccions cilíndriques, les projeccions cartogràfiques. Seria un treball molt interessant pels alumnes poder-ho treballar amb professors de matemàtiques, de geografia i de dibuix, i fer una cerca dels tipus de projeccions que hi ha i una miqueta la història de tot això, que després es pot presentar un treball o es pot fer una exposició oral a la classe. I em sembla que si no, en Jorge em renyarà. Vinga, moltes gràcies per l'atenció i espero que acabeu de disfrutar. Vinga.